don't wanna lose the time, lose the time to come. Whatever you say, it's alright. Whatever you do, it's all good. Whatever you say, it's alright. Silence is not the
M'agradaria que em diguéssiu si esperàveu guanyar aquest premi. La veritat és que no. La veritat és que era un concurs difícil, cara de cegues, clar, les possibilitats són mínimes. Però bueno, des del punt de vista de concurs sempre hi ha un mínim de possibilitats i a la segona fase, un cop passes i en queden 10, sempre veus més possibilitats. El més difícil ha estat la final de 2 parelles, que les altres 9 parelles eren bons sommeliers també, molt bons professionals, i els 20 era complicat d'acertar-los, sobretot això. Alguna anècdota, alguna cosa que ho recordeu especialment? Vosaltres participeu en molts concursos? Mirem de participar tots els que podem. L'anècdota d'aquest concurs ha sigut que hem clavat de dalt a baix un vi, la copa número 4, que ho hem encertat tot, i això ens ha fet molta il·lusió. Quin vi era? Era un 100 punts Parker que es diu Artadi Vinyal Pisón. Estamos muy contentos, primero por la gran afluencia de personas al inscribirse, 84 parejas, que tuvimos que ya no había más aforo en el local y mucha gente más que se interesó por apuntarse. Y luego la gente que ha venido, pues que yo creo que tanto en la fase previa de esta mañana para seleccionar los 10 finalistas como en la gran final de esta tarde, yo creo que la gente ha disfrutado, se lo ha pasado bien, ha comentado los vinos con su pareja y finalmente pues el nivel ha sido francamente muy alto. ¿Vamos a repetir? El año que viene en Madrid.